Obro els ulls al matí i em rento la cara. Preparo l'esmorzar, tinc ganes de jugar. Vull veure els meus amics, aprendre moltes coses, descobrir un joc nou i fer un bon entrenor. Què fas aquí parat? Vine als casals del CAE i la Xarranca. Ei, tu, què fas aquí parat? Vine als casals i molt bé t'ho passaràs. Anirem d'excursió, farem remullada, tindrem una missió. Vull cantar la cançó, vull veure els meus amics i aprendre moltes coses, descobrir un joc nou i fer un bon enrenou.